són activitats d'aprenentatge on els alumnes aprenen les competències de l'assignatura fent un servei a la societat, a una entitat que normalment no té cap ànim de lucre i que amb aquest servei que fan aprenen i a més reflexionen sobre la seva acció i la seva activitat per evolucionar en aquella competència. Crec que el gran benefici que tenim els professors que fem APS és que estem en contacte amb la societat i això permet actualitzar els teus continguts, la teva manera d'ensenyar, aprendre de la societat per vincular-lo a la teva assignatura i ser també una mica intermediaris entre universitat i societat per aconseguir aquest diàleg que cada vegada és més necessari i més enriquidor per tothom. Els alumnes no estan tan orientats a una avaluació centrada en la qualificació, sinó en una avaluació que les serveix per a ells per aprendre. La pressió externa, la pressió de fer bé les coses, fa que l'alumne exterioritzi i l'avaluació sigui molt més transparent davant el professor. És per això que treballem amb diferents eines, com instruments com rúbriques o pràctiques reflexives centrades en tutoria. De fet, la nota final acaba sent una coavaluació entre l'estudiant i el professor després d'analitzar el resultat final. Ha estat una experiència realment molt interessant perquè normalment a la universitat no fem aquest tipus de pràctiques en els que tenim aquest contacte tan directe i això ha sigut una manera d'aprendre completament diferent a la que normalment tenim. Ens vam partir la feina de manera que tothom pogués estar fent diverses tasques, que tothom pogués buscar informació, que tothom pogués fer-la de manera gràfica, perquè en això consistia la nostra experiència, en recollir tota una informació i després presentar-la de manera visual davant del grup de polítics, en aquest cas de l'Ajuntament de Reus, i de diverses associacions de veïns. En el meu cas vaig poder fer una mica de tot. Vaig poder estar en contacte amb els veïns, després vam poder, entre tots, ficar-ho de manera visual, amb gràfics, i amb imatges, infogràfics, tot per ensenyar-ho, per fer-ho més entenedor tant als polítics com als veïns que hi estaven presents. I després, a més, vaig fer l'exposició, amb la qual vaig poder estar una mica en les tres o quatre fases que tenia el projecte com a tal. La veritat és que la proposta que es va arribar des de la Universitat Rovira i Virgili la considerem força interessant, bàsicament perquè crec que es pot permetre la possibilitat de documentar, la d'argumentar tota una sèrie de conflictes, de problemes que a la ciutat de Reus, que els veïns han detectat, i que considerem que gràcies al suport i a la col·laboració de la universitat, doncs, ens pot servir per, de cara als poders públics, de cara als polítics, doncs mostrar aquestes realitats que hi són, que estan a la ciutat, que moltes vegades passen desapercebudes i que probablement gràcies a aquest treball, a aquest estudi, doncs a nosaltres ajudi per posar de manifest i per evidenciar aquesta realitat. Crec que aquesta és la voluntat que a nosaltres ens anima, la de documentar, la de poder tenir una informació de cara després a enfortir les nostres reivindicacions, les nostres propostes. Realitzar aquesta activitat ens ha permès ser més propers tant a les persones com als polítics, que moltes vegades en aquesta situació no tenim l'oportunitat de fer-ho. Sobretot en el marc de l'assignatura en què fèiem aquesta activitat, que era infodisseny, vam aprendre a sintetitzar la informació i a presentar-la d'una manera més lleugera i més senzilla perquè les persones la poguessin entendre d'una manera més directa, no? I més enllà de l'infodisseny, també en altres coneixements que he anat adquirint durant la carrera, com poden ser aprendre a fer presentacions o aprendre a parlar en públic, també ens ha permès aplicar els coneixements d'aquestes assignatures en aquesta activitat. Jo animaria la gent, i inclús a la universitat, que seguís vinculant les assignatures a aquest tipus d'activitats perquè és una cosa molt profitosa, és un cas real, és un cas pràctic i serveix molt per aprendre, bàsicament.